Doncs comença l'altra ronda. Pedro i Felipe, a tu ja t'he presentat, però no a la dissenyadora Karina Savarese. Quants gaudis has fet, Karina, ara que està Cibeles de moda? Buenas noches. Buenas noches. ¿Me decías? Has hecho dos gaudis o tres? Dos gaudis, com a dissenyadora, sí, eh? Com a dissenyadora de moda. I ens presentaràs cada setmana un model de la teva col·lecció, roba sexy blaugrana. Blaugrana, roba sexy amb els colors del Barça, amb els colors blaugrana, eh? Sí, sí. I millor model que l'artista i germana teva, Lourdes Savarese. Hola, buenas. Benvinguda. Muchas gracias. Molts èxits ja tens a la teva carrera discogràfica. Uh-huh. Aquest any estaves al Caribe 2007, no? 2006 i 2007. Però també has cantat grans cançons a l'Argentina, has estat cançó de l'estiu durant no sé quants anys. Uh-huh. En fi, aquí la veureu, aquí al darrere, amb un dels seus videoclips. Com es deia la cançó aquella? Ja xiqui sí, ja xiqui no, no? Ja xiqui sí, ja xiqui no, això fue en el 2004. 2004. Con el grupo Bonita, el dúo Bonita, sí. Doncs espera, ens expliques aquesta peça de la col·lecció blaugrana de Karina Savarese. Cada dia una desfiladeta de la Lourdes, d'acord? Sí. I a l'altra banda, a la meva esquerra, ja sabeu que continua l'Aina Sardà, però ¿por qué hay tantos entrenadores entonces que prohíben incluso a los jugadores que practiquen sexo 24 o 48 horas antes de los partidos? ¿Qué pensáis? Las hermanas Savarese, ¿qué piensan? Mira, no sé, depende, a ver, depende el rendimiento y depende el rendimiento de cada persona a la hora de tener relaciones, ¿no? Por la experiencia que tenéis, ¿los hombres acaban muy agotados después de un coito o no? ¿O no? O si estás en si forma... Fuera, no, si fuera futbolista, claro. ¿Tu chico le crees que podría jugar bien un partido de fútbol después de una relación sexual? No sé. Yo pienso que sí, creo que disfruta y está bien. Claro. És que és una tonteria. Però en torna tot això, Albert, jo vull dir que hi ha molta llegenda. Tina, què piensen les gauchas? Ui... Jo crec que todo pasa, todo es una cuestión psicológica. Si vos crees que te vas a cansar, y te vas a cansar. Sí, si vos crees que no vas a rendir... Pero psicológicamente, una mujer piensa...